maceració, infusió i decocció. Tres maneres de preparar les herbes medicinals que s'han donat a conèixer amb una passejada natural pel jardí del Museu Arxiu Tomàs Balvell i les serres properes al nucli de Cardedeu al matí de dissabte. Maria Àngels Bonet, doctora en farmàcia, especialista en etnobotànica i coautora de la guia del jardí del museu, ha estat l'encarregada de dirigir aquesta sessió de plantes remeieres amb l'objectiu de difondre el coneixement de l'entorn natural del municipi. Quan és el dia de la sortida, doncs, concretem uns dies abans, jo surto al camp, miro quines plantes estan en aquell moment doncs, ja florint, o que són les més vistoses per poder després explicar el dia de la passejada. Durant la sortida de dues hores s'han vist més d'una vintena de plantes medicinals, com per exemple l'arç blanc, el card marià i l'ortiga blanca. La finalitat és donar a conèixer les plantes remeieres que de manera silvestre surten doncs, en els nostres boscos i després també conèixer les plantes remeieres que hi ha cultivades en el jardí hort del museu. Suposo que es van aprofitar perquè hi eren, però ha estat una bona oportunitat per recuperar la tradició d'utilitzar antics remeis naturals, conèixer quines són les plantes remeieres de Cardedeu i les seves múltiples aplicacions. Ho trobo molt bé perquè, mira, ja ho saps, passeges per aquí habitualment i l'estàs veient aquestes plantes, com jo, si una diu que és un cicatritzant, que diuen per curar, t'ha fet un tall, caminant la trobes, te pots curar i ho tens a casa, perquè anar a farmacèutiques ni a invents. Petits i grans s'han sumat a aquesta sortida que ha tingut un gran èxit d'assistència acompanyats del bon temps i la natura.